Bonics i Boniques, torno a estar aquí i avui estic hiperil·lusionada perquè estreno secció nova que es diu Xerrem una estona i res, ara us explicaré de què va i què vull fer en aquesta secció. Suposo que us preguntareu per què he creat aquesta secció, perquè ara crees una secció que es diu Xerrem una estona. Us explico. Jo sempre us he anat fent vídeos i tal, parlant i explicant-vos coses també sobre la meva vida i tal, però tot és com molt preparat, ja sé el que haig de dir, haig de dir això, haig de fer això, haig de no sé què. Què passa? Que a mi no m'acabava d'agradar, no em sentia còmoda, no estava del tot a gust i el que he decidit és, doncs mira, una tarda si em ve de gust gravar una estona, doncs us gravaré. És una mica perquè em conegueu una miqueta millor, una mica així més random, més chill. I el vídeo d'avui què serà? Us explicaré molt resumidament què faig aquí, com vaig començar i què vull que em depari el futur en aquest canal de YouTube. Doncs mireu, aquest canal de YouTube el vaig crear el 2014 perquè amb una amiga vam dir de fer un vídeo pel Michael Jackson perquè era el seu aniversari i bueno, ens va fer il·lusió. Jo el vaig fer amb el meu portàtil quan de l'ESO, el que et donaven, el típic Toshiba. Doncs jo vaig estar editant i m'ho vaig passar superbé, o sigui, vaig estar superfeliç, vaig dir, uah, això m'encanta, se'm passaven els dies superràpid perquè estava jo editant allò, i res, vaig estar superfeliç d'haver fet allò, saps? Del 2013 al 2015, més o menys, jo mirava molts canals de YouTube, mirava moltes influencers, moltes youtubers, i jo sempre volia fer-me'n un. Què passa? Que no tenia els recursos suficients per fer-me'l, tampoc tenia el temps suficient. Va arribar el 2016 i amb uns amics vam anar a la platja, ho vaig gravar i després ho vaig editar i vaig dir, i per què no ho penjo al YouTube? I va arribar el dia, el 24 de juny del 2016, que ho vaig penjar al YouTube. Em va agradar molt editar-ho i vaig dir, per què no em creo un canal de YouTube que tant volia? Ara que, bueno, tinc una mica una càmera que és una miqueta més bona, tenia un ordinador que era molt més bo, i vaig dir, why not? Em vaig crear el canal de YouTube, i què va passar? Que vaig començar a penjar molts vídeos, o sigui, potser penjava un a la setmana, un cada dues setmanes, alguna cosa així. Penjava moltíssims també perquè, clar, l'edició no era molt bona per no dir gens, i la gravació era nefasta. I això va provocar que hi haguessin molts dislikes. Què va passar? Que em vaig desmotivar bastant perquè, clar, tu ho feies amb tota la bona fe i després uns quatre pringues, bueno, no eren quatre, eren uns quants més, et posaven un dislike i, no sé, em va fer com bastanta ràbia. Però vaig dir, mira, és igual perquè realment jo això ho estic fent per editar millor, per crear contingut i no per si la gent li agrada o no. I això jo crec que ho vaig fer molt bé perquè si no, si hagués estat com pendent d'aquesta gent, de si li agradava o no, doncs sincerament ara no estaria fent vídeos al canal de YouTube. Així que, bueno, aquest va ser com una mica al principi, després vaig anar creant més, però he de dir que mai he sigut molt constant i el que he decidit és que, i aquí ve un canvi important, vull fer vídeos com més naturals. Què vol dir això? Més naturals, més d'estar per casa, perquè és el que estic fent cada dia, més del dia a dia, més jo. Doncs avui us explicaré, us ensenyaré coses. Estic com molt contenta de com he evolucionat. I a mi el que m'agradaria explicar-vos o mostrar-vos són coses naturals. I la veritat és que m'agradaria experimentar, anar fent contingut nou, diferent i sobretot natural, perquè el que m'he adonat és que estic tan focalitzada en que això estigui perfecte, que això estigui d'això, que a vegades perd una mica com el dinamisme o la naturalitat que necessita un canal de YouTube. I bueno, la veritat és que jo soc com molt perfeccionista i si no està tot com super cook i super tipo publicitat, no m'agrada. Llavors he decidit fer aquest canvi de mostrar-me més com sóc jo i si no està tot ben gravat o superperfecte, doncs mira, no passa res, excepte que
la vida tampoc és perfecta i sobretot doncs que el que vinc aquí a fer és editar millor i crear contingut per mi. Espero que us hagi agradat molt el vídeo, és una mica així diferent, no és tan cinematogràfic, però bueno, si us ha agradat, doneu-li un bon like, subscriviu-vos al meu canal de YouTube, que em fareu molt feliç, i ens veiem pròximament amb més vídeos.